No, de veritat, que et porto tot el dia pensant que és dimarts, eh? Per favor. Nois, en Ramonet d'Altafulla. Què dius? No, home, no. No pot ser que hagi generat més mites. No. És una franquícia, això. No, mira, doncs això és del que volia parlar. Avui, en Ramonet d'Altafulla i el llibre de les bruixes, que sembla la quarta part de Harry Potter. Doncs sí. Doncs no. La setmana passada, i com ha dit el Ventura ara mateix, és probable que Ramonet d'Altafulla sigui una franquícia igual que Bonnie M. Sí. O Los Panchos. I tot ho produeix Frank Farian. Que diuen que és l'home més dolent d'Alemanya. Segurament. I a Alemanya hi vivia Hitler durant una època. En fi, a la història d'avui ens trobem a l'any 1780 en un hostal de carretera del Pallars Sobirà. Sí, home, i tant. I heu estat tots, Ja no? hi havia carreteres a aquella època? Sí, bé, de carro, de camí de carro. Clar. Però també era carretera. Sí, I els sí. hostals s'hi feien allà mateix, igualment. Total, que en Ramonet d'Altafulla es para a prendre alguna cosa, entra, no troba ningú, que ja passava molt als hostals de carretera de 1780, i veu una olla al foc, s'hi atansa, i allò fot pudor a mort. Ai. Sent que arriba gent, i què fa en Ramonet d'Altafulla quan sent que arriba gent? Doncs s'estira en un sofà i fa veure que està dormit. Això li ha funcionat molt, eh? És el que fa sempre. Fer-se el mort. És que és el que fa sempre. Penseu que qualsevol història de folklore, quan algú es fa el dormit, Sí. és en Ramonet d'Altafulla. Sempre, eh? Molt bé. Sempre. D'acord. Total, entren dues dones, veuen que està dormit i, sense comprovar-ho ni res, agafen el caldo aquell, s'alunten el malic i desapareixen. Apa! Noi, en Ramonet, que dorm amb un ull obert i l'altre tancat, com tots els que es fan als dormits, Sí. es desperta i què fa? Doncs el mateix. El mateix. Agafa el caldo aquell, l'olora, s'alunta el malic i desapareix. I apareix en una sala luxosa plena de gent ben vestida que li diuen: benvingut, vostè deu ser el nou bruixot. Ai, carai. Carai, no? I en Ramonet diu, sí, home, i tant, i tant. És que si és una cosa, és decidit, aquest tio. Aquest tio, o sigui, ja ho vam dir, que era el Jack Bauer de l'arqueologia folclòrica. Així és. Lo del bigoti. No porta Jack Bauer. Doncs, aleshores, li acosten un llibre i li diuen que l'ha de signar per donar-se d'alta com a bruixot. Ai. A l'epígraf, no? A l'epígraf, que és el 714, Sí. doncs ha de firmar. En Ramonet, que és un home brutal i imprevisible, podia haver fet moltes coses, que fa el llibre i atonyinar aquella gent, però no, el agafa i signa amb una X. Ai. I això que sabia escriure, en Sí, Ramonet sí. d'Altafulla. No es volia comprometre amb un nom, ara. No. Segur que hi ha lletra petita en aquests casos i és millor fotre una X i ja està. És que és més llarg que en Ramonet. Oi, més llarg que ample. Signa amb una X i automàticament s'horroritzen la resta de bruixots i en Ramonet desapareix d'allà i apareix sobre unes roques, desmanegat i amb el llibre a les mans. Ah, que guai. No, que guai, que guai espera, per ell. espera. El tio, què fa en Ramonet? En Ramonet ja té moltes opcions, però té un llibre amb tots els bruixots donats d'alta. Li porta el llibre al capellà, veu que allà hi ha la llista, tots els bruixots del poble, de la comarca. Total, que ell i el capellà comencen a fer una batuda terrible matant a tots els que hi havia al llibre. Però tal qual, eh? Perdoni, vostè està escrit aquí? Pam! S'ha acabat. És com Vampiros de John Carpenter. Sí, sí. Vinga a matar, vinga, ell, el Ramonet i el capellà matant. O sigui, una pel·lícula, eh? Veuen, aleshores arriben, després d'un mes de matar gent, veuen que han matat a tot, menys a les dues senyores que ell va veure al principi de la història. En Ramonet aquí veiem que ha evolucionat des de l'últim cop, on matava bruixes a cops de rem, si tots recordeu. Sí, tant. I agafa, que es veu que sempre porta el sarró cianur, el fot a l'olla i es torna a fer el dormit allà mateix, eh? Una altra vegada. Una altra vegada. Arriben les dones, s'unten el malic i cauen mortes allà mateix. Que es veu que, noi, si el cianur te'l posa al malic... T'entra. És l'hòstia. T'entra dins i van caure agonitzant a terra. Suposem que després en Ramonet les va hostiar amb un rem, per assegurar-se que eren mortes, però això, nois, això no està escrit en els llibres de Joan Amades.